La consellera de Serveis Socials, Violant Cervera, ha constatat avui a Tarragona que les problemàtiques ocasionades per extutelats preocupen especialment aquesta ciutat. És per això que la Conselleria i Ajuntament volen seguir impulsant projectes com el de 360 graus, expressament creats per ajudar les persones a incorporar-se a la societat amb habitatge i formació. També amb aquest projecte 360, que coneixeu, que és el que afecta bàsicament a persones extutelades, que el que volem és incorporar-los plenament a la societat a través de sostre, de feina i d'educació, que és el que ens importa.